Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto un vídeo de celebració, un altre vídeo de celebració. I és que el professor Mompi ha arribat als 100 tutorials de jocs de taula. Sí, 100 tutorials, aquesta magnífica xifra que ja estava a punt... havia calculat que segurament a principis d'any ja arribaria, però pel tema de la parada que vaig fer s'ha hagut de retrasar una mica arribar a aquesta xifra de tutorials i al final sí, he arribat ara fa amb aquest últim, el del Farshore, que és el que veieu, és el del 101, i el número 100 va ser el Let's Go to Japan, que a més va ser escollit en un conjunt d'enquestes que vaig enviar a les xarxes i veu contestar molts de vosaltres i molts vau preferir el Let's Go to Japan, per això el vaig fer té el privilegi de ser el joc número 100 de Professor Mompi com a tutorial. Doncs per celebrar això, què? Ja està? No. Com ja sabeu, el meu estil és fer sortejos, que m'encanta, i amb les nostres botigues col·laboradores. En aquest cas he contactat amb les botigues col·laboradores i m'han fet arribar alguns jocs, que ara us ensenyaré. El sorteig serà de la mateixa forma, de sempre, ho heu de comentar aquí en aquest vídeo, donar-li like, i en principi el sorteig serà el cap de setmana del 13-14. Segurament el 14 al vespre, el diumenge 14 de juliol al vespre, d'acord? I anirem sortejant tots els sorteigs, sempre hi haurà un guanyador per cada joc i no pot repetir-se guanyadors entre jocs, d'acord? Us animo tots a participar i per celebrar aquesta fita que trobo que és... No sé, jo quan vaig començar ara fent el primer tutorial no em pensava que arribés tan ràpid a fer aquesta xifra, que estigués tan il·lusionat en seguir fent contingut de jocs de taula en català i sobretot tutorials de jocs mitjos durs, que és el que vull seguir fent. A més també estic em fa molta il·lusió treure jocs, com ja veieu, són jocs que encara no han sortit aquí. Intento avançar-me al mercat per poder vosaltres, a la comunitat lúdico-catalana, pugui tenir tutorials de jocs de taula de qualitat abans que surti el joc. D'aquesta manera podeu veure si el joc us agrada, podeu veure si fa per vosaltres per comprar-lo i a la vegada també això, a més, podeu aprendre com s'hi juga abans que us arribi el joc, o sigui, quan obriu el joc ja podeu veure. Aquestes són les meves intencions. Igualment, jo estic sempre disposat a escoltar suggerències o si hi ha d'haver-hi canvis o si creieu que hi ha jocs clàssics que es mereixen tutorials o si creieu que hi ha alguna cosa que pugui fer en comptes d'aquesta línia que he tirat, doncs vosaltres mateixos, m'ho deixeu als comentaris sobretot, i res, agrair-vos molt el suport, agrair-vos molt la interacció que em doneu a les xarxes i seguim fent jocs de taula en català. Abans també voldria felicitar els guanyadors del concurs de tutorials del Consorci per la Llengua, dels quals va ser la República Juganera, van ser els que van quedar primers. Moltes felicitats, heu arribat amb molta força, seguiu així, esteu fent molt bona feina. El segon premi, em sembla, la noia va fer el de l'Ubongo, no recordo el nom de les diu, però també ho va fer molt currat, molt xulo, i tant de bo puguem veure més tutorials d'aquesta noia. I, lògicament, el Pep rebentant a likes, clar, és imparable, que vull dir... És que, a més el tutorial que va fer de l'Esmolet no se m'acudeix segurament millor tutorial que per a aquest tipus de joc, o sigui... Excel·lent, Pep, una altra vegada, seguim així. Que no pari el contingut de jocs de taula, en català. Doncs us ensenyo els jocs. La primera botiga és la que hi ha més que coneguda que col·labora amb mi, es diu Festivalia Palafrugell, i dels jocs que m'ha fet arribar és aquest Tribus del Vent, un Holi de Festival dels Colors, el meu petit site, que és la versió site per nens petits del site, tot i que poden jugar adults també, jo he jugat moltíssim, i té unes minis precioses. Després tenim un que teniu tutorial al canal, una novetat, que és el Kun Naora, i l'últim, la novetat de Devir també, del Salton Sea, per mi, dels millors jocs que portem d'aquest any, sens dubte, euro, lògicament. Doncs aquests són els jocs que m'ha fet arribar Festival per Palafrugell. Moltes gràcies pel suport, moltes gràcies per ser-hi. Doncs això, els guanyadors entraran dintre el sorteig, tots aquests, sí? Llavors, l'altra botiga col·laboradora és Mono de Juegos, Mono de Jocs, dels quals em van fer arribar la seva samarreta, ja me la posaré algun dia per algun tutorial, moltes gràcies. La samarreta no sorteix, és per mi, simplement ensenyar-vos-la. I el joc que m'ha fet arribar és un Mindbook,
de Beer també, un joc de taula curiós, de cartes, que està super bé. El Turing Machine, també teniu tutorial al canal, gran joc de matemàtiques. Un Kingdom Defenders, que és un joc de Primigenio, que teniu tutorial al canal també, està molt bé, és de l'autor del Bitoco, el Germán P. Millán. I per últim, el Clank en l'espai de Beer també, un Clank, segurament per mi el millor Clank que hi ha. A mi m'agrada més aquest que el Catacumbes, tot i que els dos estan molt bé. Però molt guais tots ells. Doncs això seria tots els jocs que farem en el sorteig, d'acord? Res, doncs ja heu explicat les condicions, i igualment les tindreu a baix per explicar, i això és el que entra tot, d'acord? Moltíssimes gràcies i res, seguim amb més força, amb més tutorials i més contingut a les xarxes.